que pretén ser la Fundació, en primer lloc, és una palanca que activi la societat civil, siguin empreses o siguin persones, a donar suport a la cultura en un moment en què la cultura ho necessita. També convèncer en aquesta pedagogia que necessitem en aquest moment més implicació civil per a la cultura, però que la cultura retorna a la societat i retorna com a espai creatiu, com a espai educatiu, com a espai de cohesió, però també com a espai econòmic. Crec que la Fundació Catalunya Cultura és important perquè obre una nova perspectiva de crear el que en diríem una llotja de mercat que posi en contacte per davant dels creadors i els creadors culturals i els promotors culturals amb les possibles empreses patrocinadores. I si entenem que la cultura és un factor de progrés, no només moral, sinó també fins i tot social i econòmic, llavors entendrem que les empreses tenen també aquesta responsabilitat. Al final les companyies formem part fonamental de la generació de riquesa al territori i hem de donar suport a aquestes iniciatives culturals i socials que al final ens ajuden a millorar el nostre entorn i a fer-lo molt més humà. A les empreses els diria que apostessin decididament per la cultura, perquè la cultura serà el motor de creixement social i econòmic dels propers temps i perquè la cultura fa millors persones i, per tant, una millor societat. Normalment la gent vinculada a la cultura és gent, com us deia, innovadora, és gent avantguardista, és gent que és una mica transgressora, és gent que mira una mica més enllà del dia a dia. I això ens ajuda també, a empreses com la nostra, a no conformar-nos i a mirar una mica més enllà. El sector de la cultura necessita moltes coses. La primera, una nova llei de mecenatge. D'aquí la importància de la Fundació Catalunya Cultura, que està lluitant per aconseguir finalment aquesta llei del mecenatge. Segon, que la fiscalitat sigui millor. És increïble que la cultura pagui com paguen els productes de luxe, quan en altres països del món la cultura pràcticament no paga impostos, tot el contrari. Hi ha desgravacions fiscals quan la gent inverteix en cultura. El retorn de l'empresa de totes les nostres activitats culturals és un retorn molt important. És un retorn en termes de reputació, és un retorn en termes d'implicació territorial i social i és un retorn en termes d'imatge. Quan un projecte entra a la Fundació busca assessorament, però la Fundació vol donar un pas més enllà, vol fer un acompanyament global, vol identificar les necessitats d'aquest creador, d'aquest projecte, a nivell de formació, de mentoria i veure quin és el finançament més adequat per a ells. També oferim mentories i tutories més personalitzades i aquí tant hi entra gent de l'equip de la Fundació com també experts en algun cas de Barcelona Activa i també gent que ve de les empreses mecenes. La Fundació és important i necessària perquè pot coordinar esforços entre els recursos de la societat i les necessitats del món cultural. I tots els que hi participem podem aportar la nostra experiència en la gestió i en l'emprenedoria per aprendre a lligar aquests recursos. El sector empresarial pot donar moltes coses, pot donar experiència, coneixement, tecnologia, i, evidentment, impuls econòmic per fer possibles molts projectes que si no es podrien realitzar. Des del principi érem conscients que el nostre projecte tenia un alt valor social i entrar en contacte amb la Fundació Catalunya Cultura va suposar una gran troballa. La Fundació ens oferia l'assessorament i acompanyament idonis per accedir a empreses i institucions que a la vegada es podrien interessar pel nostre projecte. Entre tots fem cultura. Jo també m'hi sumo. Un extra.